El canonge i ecònom diocesà mossèn Víctor Cardona és un dels candidats a convertir-se en el nou bisbe de Girona. Així ho ha avançat avui el portal digital Nació. La diòcesi de Tortosa porta 18 mesos sense bisbe i tot fa pensar que el nomenament del nou titular pot donar-se en breu. Una de les opcions passaria per Víctor Cardona, l'ecònom diocesà del bisbat de Tortosa i natural del Forcall, a Castelló. En els últims anys ha esdevingut una de les peces clau al bisbat, on s'ha fet càrrec de grans inversions com ara la restauració de la façana de la catedral o la rehabilitació de la parròquia d'Alfara de Carles.